A veure, parla. És que... O sigui, heu de saber que a mi em deien que m'hi assemblava. No, hòstia! Saps? Vaig veure que el seu membre era tan i tan gran que se'l podia trepitjar. El vaig avisar. De fet, com sóc molt bon ciutadà de la societat, li vaig recollir. Vale. On està Ajustes i lo de l'altaveu, o sigui, els auriculars i el silenciar i tal, a baix a l'esquerra, a dalt hi ha una cosa que són com unes ratlletes i posa supressió de ruïdo de Crisp. Crisp. On esteu? No us veig ara. Però per què has Aquí, entrat a aquí. Ajustes? Passa alguna cosa si estic en aquesta ubicació, és que estic al sofà i no em vull sentar a la cadira. No, Vale. no sé. A mi m'és igual, jo estic berenant i teòricament és dimarts nihilista, així que m'ha de... Pues a mi també m'és igual, sincerament. Pues a tomar pel cul. Pues a tomar pel cul tu. No, tu no, idiota. A tomar... Benvinguts a Confitats que no confinats, un programa des de casa perquè no hi ha un altre remei. T'ha tallat el micro. No, m'he callat jo. És que m'he posat nerviosos, perquè... No sé. Sol pel carrer i em vaig trobar a un senyor que duia el penis fora dels pantalons. Aleshores vaig veure que... Chica que está en tu corazón. Ya lo ves, más que nunca hace vibrar. Una luz y una energía, una fuerza buena que te toma Patrick y te va a Jordan. celebrar. El ritmo Qui és sube aquesta ya, senyora? parte nunca más. No, en sèrio, es va fer fotos amb tots els de Merlí i... Però et vas fer fotos a la tele? Sí, vaig anar allà a TV3. Ah, vas anar allà. Jo t'imaginava tu davant de la tele fent-te fotos amb la gent. I em semblava supergraciós. Però tu veies aquí Llobregat, ja se't veu amb la camisa que portes que ets el PP, no sé si no. Les coses com són. Del PP no, soy de Ciudadanos, como hablo catalán y castellano. Vale, ara intenta fer això que acabes de fer, però amb Sol Soler. És la típica camisa que portaria jo. Sí, a Sí, mi i- Bueno, però té una miqueta d'escot. No, això el no és Pau... problema. El Pau... Què? Mare Què mia, passa? és que has descobert a l'Insta del Pau. O sigui, realment... Anava de fada del bosc. Algun puto problema o què? Si ajuntéssim tot el temps que he perdut masturbant-me, doncs em faré una palla molt llarga. No ens enganyem. Rosa de una rosa de Montserrat. Escrot! Ai, Estel. Jo només tinc una foto amb un DJ. Has guanyat més ara, Surto amb un careto. Mireu quin Gràcies. careto. Moltes Atenció, gràcies. atenció al meu No, careto, no et vale? veig jo, Marc, no et puc veure. Ah, vale. però bueno. Atenció al meu careto. Que Estàs com drogado. Sí, no sé, sento molt raro, tio, molt en plan... Tot fatal. És com... Però és que sempre em passa, quan em faig fotos amb famosos, surto gilipolles. Mira, em vaig fer una foto amb Dimitri Vegas, però d'esquenes, perquè no es va voler girar. Ara he vist que un missatge que Si sí no, que és no ho haguessis fet, no? Però bé, us estimo igual. Ai, Déu meu. Yo vivo de emociones, todo el mundo sigue el ritmo y canta. Hola, hola! Una mágica Hola. Hola! Hola. Hola, hola! Hola. Hola! És la cançó del Ja, PortAventura. m'he fotut. Hola! És la cançó del PortAventura. Hola. Ah, és veritat! És veritat! Em vaig fer una foto amb ell i tinc una... Hòstia, Pau, mira què tinc. Espera, que no veig. Ara. Però aquesta foto de què és? No sé, és que no sé. Jo crec que... No sé. Tinc coses raríssimes al mòbil teves, tio.
Fa com 3 o 4 dies que no em dutxo. Jo no sé. Molt bé, nois. Bueno, Vaig a buscar moltes el gràcies, Instagram. Vés a buscar la teva D'acord, dona. moltíssimes gràcies. Que vagi bé, Tomàs. Gràcies. Adéu. Adéu. No paga això del Discord. Que tots... Em fa com mal aquí, sabeu? Apreta't. Jo. I fes canvi de lloc instantani. Primer de tot, vull que veieu la meva cara de retrasat. Vale? Home, és bona aquesta. Amb Steve Aoki, que m'està mirant en plan, què haces? Jo no et veig, Marc, però crec que ja sé quina és, perquè jo el teu Instagram el tinc. Però la cara aquesta seva ja és la normal. Sí, no, però em mirava en plan, què estàs fent? És que no es va enterar que li estava demanant una foto, perquè... Tenim el Tomàs Molina dient polla. No, perquè les mandarines no tenen polla. I fent així. Molt a prop. Seguim. Això és ràdio, això és dinamisme. Dinamisme. Un moment. Nois, que el Joan Albert que diu que s'ha mort el PC. Anem a imitar-lo, anem a posar-nos tots iguals, sisplau. Però és que no...